Per la Bisbal, doncs, una ciutat de 10.700 habitants, el poder fer un torneig de tenis d'aquesta envergadura doncs, realment ens fa sentir molt orgullosos. Ens fa sentir molt orgullosos d'entrada perquè és un torneig internacional, per tant, tota la repercussió que té a nivell de promoció de la ciutat i, per tant, doncs, donar a conèixer també el nostre poble. Aquest torneig no seria possible sense la col·laboració de les institucions, com la Generalitat, com la Diputació de Girona, dels sponsors, moltes empreses locals i, evidentment, de tots els voluntaris del club que fan doncs, que sigui un torneig molt familiar on les jugadores s'hi senten molt a gust. Pel Govern de Catalunya, el torneig de la Bisbal és en aquests moments el primer torneig de tenis femení que disposem al nostre territori. Per això hem volgut ser-hi, perquè ens semblava correcte donar un reconeixement al president, a la directora del torneig i a tot l'equip que l'ha fet possible, i també per fixar precisament aquesta referència, no? Una referència en l'esport femení, una referència en el tenis femení i en una terra de tenis com és el nostre país, per agrair i felicitar que a poc anem tinguent tornejos de referència com aquest. Bé, estem molt contents. Aquest any el torneig ha sigut espectacular, amb inscripcions, amb nombre de rànquings, han vingut moltes jugadores sub-200 del món i esperem que aquest torneig vagi creixent a poc cada any. Aquest any ha sigut 25.000 més hospitalitat, però l'any que ve volem créixer amb premis, amb la dotació de premis, sempre tinguent en compte que els que ens ajuden són els sponsors, empreses comercials i totes les institucions. A part d'això, els que hi posem la feina i els que ens agrada estar aquí tota la setmana són tots els voluntaris i tots els empleats del club, que els vull agrair des d'aquí el seu esforç que han fet durant tota aquesta setmana.